Bona nit. El programa Atenció a la nova pobresa tindrà continuïtat. Aquest projecte de la Fundació CECOT vol ajudar persones en atur a sortir d'aquesta situació. I ara comptarà també amb el suport de l'obra social La Caixa. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. El sector educatiu ha convocat aquest dijous una vaga i una mobilització contra les retallades i la nova LOMCE. La protesta està recolzada per un ampli ventall de sindicats, associacions, pares, mestres i alumnes. La UPC ha posat en marxa el SUMA, un programa pioner a l'Estat per impulsar nous projectes d'investigació mitjançant el micromecenatge. Dues de les investigacions que busquen finançament són de Terrassa. Cuina Vallès organitza de nou les jornades de la mongeta del ganxet per desgranar. L'objectiu de la iniciativa és difondre i consolidar els productes autòctons que formen part de la gastronomia del Vallès. I als esports parlarem d'una cita ja consolidada en el calendari atlètic de Terrassa i que també és un referent més enllà de la nostra ciutat. Estem parlant dels 100 quilòmetres en pista que es va organitzar a Can Jofresa. Un cop més, la victòria va recaure en l'aragonès Jesús Gómez, aquest cop amb millor marca personal inclosa, completant els 100 quilòmetres en menys de 8 hores. El bloc d'esports, però, també té un altre nom propi, el de Carla Vila. L'expatinadora del Club Natació Terrassa va rebre un sentit homenatge del que ha estat el club de la seva vida. La Fundació CECOT continuarà el programa d'atenció a la nova pobresa i ho farà gràcies al recolzament econòmic de l'obra social La Caixa, un projecte nascut ara fa un any per tal d'ajudar a reinserir laboralment persones en atur. El programa Atenció a la nova pobresa de la Fundació CECOT Persona i Treball tindrà continuïtat durant un any més fins a l'octubre de 2014 gràcies al conveni signat aquest migdia amb l'obra social La Caixa. L'entitat financera destinarà 28.000 euros a la patronal per reinserir laboralment i reconstruir l'autoestima de 50 persones que han patit un descens social abrupte d'ençà de l'esclat de la crisi. Els experts diuen que aquests nous perfils d'aturats requereixen solucions noves. L'esperit d'aquesta atenció és atendre unes persones perquè l'autoestima els hi torni a pujar, perquè sàpiguen que són absolutament necessàries tant per tornar a emprendre per elles mateixes o per tenir responsabilitats en una organització, diguem, en una empresa. Tot el que fem en el nostre dia a dia, tots els beneficis que aconseguim treure en el nostre dia a dia, una part molt important reverteix a la societat en forma de l'obra social, no? Aquest és un exemple claríssim. I això suposa un incentiu molt important per nosaltres. El projecte Atenció a la nova pobresa va néixer el setembre de 2012 i va acabar el passat 15 d'octubre, impulsat per la Fundació CECOT Persona i Treball i subvencionat per la Fundació Marató de TV3 amb 7.733 euros. La primera fase ha atès 213 persones. Gairebé el 30% dels participants han tornat al mercat laboral. D'aquestes 213, 62 han treballat o estan treballant ara, arran d'haver passat pel projecte. El perfil majoritari dels usuaris és home, 121 sobre 92 dones d'entre 36 i 50 anys, amb estudis secundaris i de procedència nacional. Més coses. Demà dijous s'ha convocat una nova vaga a l'ensenyament. Una protesta contra les retallades i contra la reforma de la llei d'educació, la LOMCE. Diferents sindicats i associacions de pares, d'alumnes i també de professors donen suport a aquesta nova mobilització. El sector educatiu està en peu de guerra. Per aquest dijous hi ha convocada una vaga i una mobilització en tot el sector i a nivell de tot l'Estat, recolzada per un ampli ventall de sindicats, associacions, pares, mestres i alumnes en contra de les retallades i la nova LOMCE. Aquest dimarts s'ha celebrat una assemblea al Centre Cívic Francesc Macià per coordinar millor les accions de tot el sector.
doncs una mica coordinar-nos i dir, vale, hi ha una vaga demà passat convocada, això és un tret de sortida, però una mica parlar del panorama, fer una mica de reflexió del que està passant, veure com ens podem coordinar i quin tipus de mobilitzacions podem fer ja com a zona i a nivell més global, no? En principi hi ha diferències entre els centres, perquè hi ha centres que han tingut una millor gestió o pitjor gestió, però ja està tocant el que es diu el moll de l'os. Cada vegada estan arribant més lluny i més lluny i aviat els centres no podran mantenir-se amb la mateixa qualitat educativa. A la LOMCE una mica, diguéssim, el català el situa no com una, com una àrea troncal, sinó situa el castellà com a llengua vehicular o l'anglès fins i tot com s'ha concretat a les Illes, amb el tema del tractament trilingüístic. Trilingüístic era una mica situar l'anglès per sobre de del català. Per tant, això pot passar, això és una pràctica, la concreció que pot ser la LOMCE quan s'apliqui. Llavors una mica estem una mica en contra, però a part és que no és només això, és que des de Madrid vindran les avaluacions, s'ha concretat l'organització dels centres, la control del currículum, que s'ha de donar i que no, etc etc. L'assemblea forma part d'un seguit d'actuacions que els sindicats duen a terme per conscienciar i implicar a tot el sector de cara a la mobilització de dijous. El passat dia 10 també es va fer una consulta a 630 ciutadans de Terrassa, Sabadell i Rubí sobre el model d'ensenyament. Els expliquem ara que la Generalitat de Catalunya vol apostar per la formació professional dual. Es tracta d'un sistema que combina la formació a l'aula amb pràctiques a les empreses. I per fer-ho possible, el govern català compta amb el suport de les cambres catalanes. La Generalitat s'ha fixat com a objectiu que la meitat d'estudiants de formació professional ho facin sota la modalitat dual. Es tracta d'un sistema en què l'estudiant rep bona part de la formació al centre de treball des del primer dia, en lloc de fer-ho sempre a l'aula. Per això, Ensenyament compta amb la complicitat de les cambres de comerç catalanes a l'hora de trobar més empreses disposades a impartir aquesta formació dual. Actualment hi col·laboren més de 200 empreses i entitats. Obrir un camí perquè de manera gradual les empreses que han col·laborat tradicionalment a través del conveni de pràctiques es vagin incorporant en els convenis de dual. I com ho podem fer? Doncs tenint en compte les 13 no, cambres territorials, cambres de comerç que hi ha a tot Catalunya. La vinculació de l'alumne a l'empresa es fa a través d'una beca de formació o un contracte per a l'aprenentatge. En aquests moments hi ha 37.000 empreses homologades a Catalunya per acollir alumnes d'FP en pràctiques. En aquest últim curs han acollit 55.000 estudiants dels ensenyaments professionals. L'acord entre la Generalitat i el Consell de Cambres per estendre l'FP dual ha comptat amb el consens de 13 presidents de les cambres catalanes, entre elles la de Terrassa. Els expliquem ara que la Universitat Politècnica de Catalunya destaca en el camp de la investigació, una àrea que necessita recursos econòmics que no són fàcils d'aconseguir. Per aquest motiu, s'ha posat en marxa el projecte Suma de micromecenatge. La UPC ha posat en marxa un programa pioner a l'Estat per tal d'impulsar nous projectes d'investigació. Es diu Suma i es basa en el micromecenatge a través de la pàgina web goteo.org. Allà estan exposats els 13 projectes als quals es poden fer aportacions particulars des de 5 euros. Dos d'ells són de Terrassa. El que ha presentat el Centre de Desenvolupament de Sensors, Instrumentació i Sistemes, el CD6, està emmarcat en l'àmbit sanitari. El líder, l'investigador Miguel Ares, hi proposa un innovador sistema per diagnosticar la malaltia pulmonar obstructiva crònica, l'EPOC. Aquesta malaltia afecta un 9% de la població més gran de 40 anys. Actualment, les proves per detectar-la es fan amb uns espiròmetres que tenen les seves limitacions. Tenen les limitacions de que la persona realment té que fer una respiració, diguéssim, no natural. La persona es tapa amb una pinça al nas i fa una respiració a través d'una embocadura. El sistema que proposa Ares es basa en la projecció d'una llum a la caixa toràcica del pacient que permet fer-ne una monitorització en 3D i en temps real. El que nosaltres fem amb el nostre dispositiu és mesurar d'una manera no invasiva, mitjançant llum, i la persona pot respirar naturalment. Amb la nostra tecnologia el que pretenem és fer un mapeig de la zona del pulmonar per zones, o sigui, per regions, de manera que globalment sigui possible, com fan els espiròmetres, però també detectar possibles anomalies que tingui la persona en una determinada regió de l'abdomen o de la zona del tòrax. La iniciativa es diu InnoEPOC i, a banda de la col·laboració econòmica, també demana la implicació d'experts mèdics.
Perquè INOEPO es pugui desenvolupar necessita haver rebut 10.350 euros en els propers 30 dies. També destaquem que l'empresa terrassenca Egarfil vol obrir-se a nous mercats. L'objectiu és poder exportar al continent americà. Per aquest motiu, els seus responsables s'han buscat assessorament a través de l'agència catalana Acció. Obrir-se a nous mercats i fer el salt a l'altra banda de l'Atlàntic. Aquest és l'objectiu de l'empresa terrassenca de filatura i tintura Egarfil. És una de les 7 firmes de la ciutat que acaba de participar en la darrera setmana de la internacionalització, celebrada del 7 al 11 d'octubre a la seu d'Acció, a Barcelona. Durant aquests dies, els directors dels 34 centres de promoció de negocis que l'Agència de Suport a l'Empresa Catalana de la Generalitat té al món han estat a la capital catalana i s'han entrevistat amb empresaris que tenen plans d'expansió internacional i busquen assessorament empresarial. Cada un d'aquests representants t'explicava una mica les característiques del seu mercat, en general, una mica genèric, i després el que coneixés, fins al punt on coneixés ell, la idiosincràsia o el funcionament del mercat del teu producte en concret. Fundada el 1963, Egarfil exporta actualment el 50% de la seva facturació i esperen acabar l'any al 60%. Tenen clients europeus, bàsicament als països nòrdics, Anglaterra, Irlanda, França, Portugal i Alemanya, però s'han fixat un nou objectiu, rebre les primeres comandes dels Estats Units, Colòmbia i Canadà a finals de 2014. Tot el que és Amèrica del Nord i Amèrica del Sud podrien ser, i Amèrica Central, doncs podrien ser uns mercats potencials importants que hem de treballar més a fons. Badia assegura que adaptar-se als canvis i diversificar-se són les raons que els han permès sobreviure a la crisi. Actualment fan productes de moda, decoració i també teixits tècnics. A la vegada que fem un fil que va destinat a una prenda de roba, doncs, que pot anar a parar una passarel·la, doncs, per altra banda, estem també promovent un fil que pot anar a parar en un rodillo de pintura o en un teixit tècnic que portarà un senyor que treballa en una fundició. El sector tèxtil factura anualment a Catalunya 15.000 milions d'euros entre fabricació, distribució i venda, l'automoció 14.000 milions. En canvi, només queden 5 empreses de filatura a tot l'estat espanyol, 3 que tinguin fàbrica. I d'altra banda, els treballadors d'Alstom han rebutjat la proposta de la direcció de l'empresa. El no s'ha imposat al referèndum celebrat a la planta de la companyia de Santa Perpètua. La multinacional francesa proposava augmentar la jornada laboral en 62 hores l'any. També rebaixar el sou fins a un 25% als nous treballadors. A canvi, oferia mantenir la planta de Santa Perpètua com a puntal de la companyia al sud d'Europa. Segons el comitè d'empresa, la proposta és molt agressiva i fins i tot diuen vulnera la llei. Tot i això, el comitè vol continuar negociant i no es planteja cap vaga de moment. Això sí, els representants sindicals demanen a la Generalitat de Catalunya que s'impliqui en aquest conflicte. I com cada dia, temps ara per fer un repàs a l'actualitat esportiva. Un conjunt de notícies que ens porta, com és habitual, el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Hola, Òscar, què tal? Avui em sembla que tenim una mica de corfbol, tenim handball, també sí. Tenim un homenatge força especial al Club Natació, del que parlarem més endavant, sí. Però comencem amb atletisme i amb una prova d'aquelles que fan suar només d'anomenar-la. De veure les imatges, sí. Només de veure les imatges. Jo només d'anomenar-la ja em canso, directament. Bé, és que hi ha gent que li agrada doncs, posar a prova el seu cos i fa 100 quilòmetres, però els fa en una disciplina poc habitual, que és fer-ho a la pista. Hi ha gent que fa ultramaratons i fan Ironmans, doncs bé, aquestes persones fan en pista. Anem a parlar d'això i anem a posar en antecedents als nostres telespectadors. 100 quilòmetres no es fa qualsevol, s'ha d'estar ben preparat física i psicològicament. 14 valents van prendre la sortida aquest dissabte en la 24a edició
dels 100 km en pista Ciutat de Terrassa. El corredor aragonès Jesús Gómez va tornar a repetir victòria per segon any consecutiu i ho va fer, a més, amb millor marca personal en una jornada on també es va córrer l'última prova del circuit activat. Jesús Gómez va repetir victòria en la 24a edició dels 100 km en pista Ciutat de Terrassa, que es van disputar el passat dissabte a Can Jofresa. Segon va acabar Xesc Tarés i tercer Jordi Vázquez. El corredor aragonès no va tenir rival en la lluita per la primera posició, ja que des de bon matí i des dels primers quilòmetres va marcar un temps que cap dels 14 corredors que es van inscriure van poder seguir. Gómez, a més, va completar els 100 km en menys de 8 hores, 7:55:51, establint una millor marca personal. Va rebaixar el crono aconseguit l'any passat en pràcticament 40 minuts. El objetivo era mejorar marca y además he bajado de 8 horas, con lo cual doblemente contento, vamos. Es muy duro, la verdad es que es muy duro porque intentas mejorar el tiempo del año pasado y no tienes ningún descanso y la verdad es que se hace duro. Aunque es en llano y es en pista, pero es dura la carrera, sí. Jo quan he vist que passava la marató amb 3 hores 10 minuts, jo dic, ostres, aquest tio farà un bon... ha anat molt regular, molt bé, un tio molt humil, un tio que està molt agraït a l'organització i, per tant, doncs, estic molt content perquè hagi guanyat ell. De manera que sí, estem contents que s'hagi fet de les 8 hores, sí. Paral·lelament es van disputar altres curses, com els 50 km en pista. 21 corredors van prendre la sortida, emportant-se el triomf Mia Carroll amb un crono de 3 hores, 35 minuts i 46 segons. Al final de la jornada es van disputar les darreres curses de la desena edició del circuit de curses Activat. Carme Ballesteros es va endur el triomf en la prova femenina de 5 km, seguida d'Anna Cos i Alicia López. Ballesteros, a més, s'ha emportat el títol en la classificació general. La victòria a la prova masculina de 10 km va ser per a Sergi Padró, que va tenir un interessant frec a frec amb Vicenç Sallarès, que va acabar segon. Aquest últim, però, ha acabat primer de la classificació general. El guanyador de la cursa infantil, en categoria masculina, va ser David Bosch, tot i que el títol de l'Activat ha estat per a Roger Garreta. En categoria femenina, tant la victòria en la darrera prova com de la classificació general ha estat per a Irina Belmonte. Doncs a pocs metres de les pistes de Can Jofresa, l'Embol Terrassa afrontava la tercera jornada de la primera catalana i va deixar escapar els primers punts de la Lliga. Els agarencs van empatar a 22 gols amb la Roca. Una segona meitat molt irregular dels de Xavi Font va evitar que sumessin la segona victòria de la temporada. L'Embol Terrassa va cedir un punt en la tercera jornada de la primera catalana al no passar de l'empat a 22 amb el La Roca al pavelló de Can Jofresa. Una ensopegada inesperada del conjunt de Xavi Font que va anar de més a menys durant el partit. Els agarencs van sortir molt concentrats tant en atac com en defensa i en el minut 13 guanyaven per 5-0. Els visitants van tenir moltes dificultats per superar la barrera defensiva del Terrassa i van ser incapaços de superar el debutant Dani Martínez a la porteria. Els 5 gols d'avantatge es van mantenir pràcticament durant la primera meitat, però les imprecisions dels agarencs en la recta final del primer temps van impedir que el partit quedés sentenciat. S'arribava al descans amb un tempteig de 14-10. A la segona part, l'Embol Terrassa va baixar el nivell d'exigència i intensitat, determinant perquè l'equip de la Roca fos entrant en el partit i reduint les diferències. En el minut 43, els visitants ja havien empatat el partit a 18, entrant llavors el partit en una fase de cert desconcert per a tots dos equips. Al final, just repartiment de punts per la persistència visitant i la incapacitat dels de Font per imposar la seva superioritat. L'Embol Terrassa ocupa la 8a posició, tot i que té un partit pendent per disputar de la segona jornada a la pista del Sant Miquel. Aquest cap de setmana els agarencs visiten el Sant Fos. Aquest passat cap de setmana es va donar el tret de sortida a la Lliga Nacional de Corfbol i amb sort desigual pels dos equips terrassencs. L'assessoria Vallparadís va guanyar a la pista del Vilanova, mentre que el Sant Llorenç va perdre a casa davant el Castellbisbal. L'assessoria Vallparadís va debutar en victòria en la Lliga Nacional de Corfbol i no podia fer-ho en millor escenari en la pista del Vilanova i la Geltrú, actual campió de la Copa i de la Supercopa, per un ajustat 19-20. El marcador és un clar reflex de la igualtat que hi va haver durant tot el partit entre dos dels aspirants a guanyar la competició. El màxim avantatge durant tot l'enfrontament va ser de només 3 punts, 4-7,
en el minut 12 gràcies a les cistelles aconseguides per José Luis Jurado i de Xavi Blázquez, que no ha perdut la punteria en el seu retorn als terrenys de joc. L'agarenc va ser el màxim anotador amb 7 punts. Els del Garraf, però, van reaccionar bé de la mà de Sergi Pau Gabriel i Ivan Alberic, i al descans només perdien d'un punt, 12-13. A la represa, el Vilanova va seguir molt encertat en atac, capgirant el marcador i situant-se 16-14. Però el conjunt de Miguel Ángel Tobaruela no es va deixar sorprendre. Dues accions d'Alexis Escardívol van equilibrar de nou el partit i en el darrer minut, dues cistelles de Jurado i Blázquez van acabar donant la victòria al seu equip. Menys sort va tenir el Sant Llorenç, que en el seu retorn a la màxima categoria va ser clarament superat pel Castellbisbal per 8-23. El conjunt de Raúl Rodríguez va resistir el primer temps, ja que el descans només perdia per 4-10. A la represa, però, els visitants van ser molt superiors. Les cistelles d'Albert Parrón, Núria Sabater i Xavier Vidal van iniciar un parcial 2-9 que va acabar sentenciant el partit. Més coses. Carla Vila ha deixat empremta en la secció de patinatge del Club Natació Terrassa amb un palmarès exitós a nivell nacional i internacional. La patinadora, que es va retirar fa uns mesos, va rebre dissabte un càlid homenatge dels que han estat els seus amics i companys al llarg de tots aquests anys. El Club Natació Terrassa va organitzar el passat dissabte la 18a edició del Festival de Patinatge Artístic amb la participació de prop de 200 patinadors procedents de diferents clubs de Catalunya. Aquest any, però, l'esdeveniment tenia un nom propi, el de Carla Vila. L'expatinadora de la natació, recentment retirada, va fer una darrera actuació a la pista i va rebre el reconeixement dels seus amics i companys d'equip. I és que Vila ha estat, sens dubte, una de les millors patinadores del Club Agarenc. Ha estat subcampiona d'Europa en categoria júnior i cadet i va penjar-se la medalla de bronze en l'europeu juvenil. A més, ha acumulat diversos títols catalans i estatals al llarg de la seva trajectòria. El patinatge ha significat per mi una manera de viure, una manera de veure les coses molt diferents, un punt de felicitat, de sacrifici, perquè ja des de ben petita havia de decidir estar aquí patinant i no amb les meves amigues. Molts estius també, però bueno, sempre m'he portat la part bona, que realment és el que et quedes i amb el que realment et sents identificada. El que més destaco és la seva constància, l'entreno i la seva personalitat. O sigui, amb una feina ben feta i un talent que indubtablement té la Carla, es pot arribar a aconseguir moltes medalles. O sigui, em quedo amb alguna cosa, doncs és l'alegria que ens ha portat la Carla a la pista, tant als entrenaments com als campionats. L'altre protagonista de la vetllada va ser Armando Méndez, que també va rebre el reconeixement a 17 anys de dedicació desinteressada al club com a delegat de la secció. El festival tenia el món dels superherois com a fil conductor en totes les actuacions. Com és habitual cada any, l'àrea olímpica es va omplir per veure l'actuació de les joves promeses d'aquest esport. Doncs un merescut homenatge per la Carla Vila, que... esperem que hi hagin successors a l'expatinador del Natació Terrassa. De moment tenim a Llorenç Álvarez, que és un dels patinadors que apunten a aconseguir títols també a nivell internacional. Anem a veure, ja n'ha aconseguit un, anem a veure si també pot anar aspirant a categoria sènior el Llorenç i pot seguir doncs, a l'Alba Pérez, a la Carla Vila, que ja dic, són dues figures del patinatge a nivell local. Doncs segur que sí, segur que en parlarem força sovint en aquell plató. Joan, moltíssimes gràcies i ens retrobem demà. Molt bé. Que vagi bé. Vinga, adéu. Tornen les jornades de la mongeta del Ganxet. Del 19 al 27 d'octubre, el col·lectiu Cuina Vallès dedica tota una setmana a aquest producte. Una oferta gastronòmica que podrem trobar a diferents restaurants de la nostra comarca. Cuina Vallès organitza de nou les jornades de la mongeta del Ganxet per desgranar. Fins al diumenge 27, els diferents establiments que formen part d'aquest col·lectiu impulsen la 7a edició d'unes jornades que ja s'han convertit en tot un referent gastronòmic a la comarca. La mongeta del Ganxet tornarà a ser la protagonista dins l'oferta que els cuiners i cuineres de l'entitat oferiran aquests dies als plats que serviran als seus restaurants. Unes jornades que cal celebrar en uns dies molt concrets. I és que les mongetes per desgranar, o també conegudes com de tabella, destaquen per la seva qualitat, però també per ser un producte de temporada molt curta degut a la climatologia i al seu procés d'assecat. Les llavors es planten al mes de juliol i cal fer la collita a l'octubre. Això fa que les mongetes només es puguin tastar durant unes setmanes a principis de la tardor. Un cop més, l'objectiu de les jornades és difondre i consolidar els productes autòctons que formen part de la gastronomia del Vallès.
Per aquest motiu, el col·lectiu Cuina Vallès ofereix al llarg de l'any diferents propostes gastronòmiques sempre relacionades amb productes de la terra i lligats al Vallès Occidental. Més coses. El Teatre Principal ha acollit avui una actuació força especial. I és que aquesta tarda s'ha fet un concert de cant coral. Fins a 14 corals de gent gran de Terrassa han pujat a l'escenari. S'han interpretat des de cançons tradicionals catalanes a havaneres, també peces de música clàssica que han satisfet a un públic entregat i que omplia el Teatre Principal. Un acte marcat dins el programa Octubre Més de la Gent Gran, una edició amb un marcat caràcter solidari. I és que enguany s'ajudarà la Creu Roja i el Rebost de Terrassa. L'objectiu és aconseguir aportacions que es destinaran a aquestes entitats. Canviem de tema perquè l'historiador Josep Lluís Martín ha presentat el seu últim llibre a Terrassa. Es tracta de l'obra Ignorades però desitjades, la dona política durant les eleccions de la Segona República a Catalunya. L'acte es va fer aquest dimarts al Centre Cultural. Es tracta d'un estudi històric sobre el procés que va portar al sufragi femení i a avançar en els drets de les dones durant aquest període. A la presentació del llibre també hi va participar la historiadora i presidenta del Centre d'Estudis Històrics, Lourdes Plans. A veure si la liem. I realment el món polític, i perquè diguin, bueno, doncs ara sí, podem votar, es troba, diu que amb els actes i no troben dones, no? Doncs som ja a punt d'acabar. I avui ho fem amb l'exposició que es pot veure al Social. Una mostra de pintura de l'artista Antoni Coll Solà, amb els seus paisatges i també amb la música de Let Feel i el tema original. Ens acomiadem. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal, també a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi.